Algunes d'aquestes d'aquests recursos els interposa o bé la Cambra d'Empreses Concessionals de Béns i Serveis Públics, on està Suez, que és la multinacional d'Agbar, i d'altres els interposa una associació que, malgrat que es diu Associació per la Transparència i la Qualitat Democràtica, és molt complicat saber què hi ha darrere, però sí que hem estat parlant amb l'Ajuntament de Valladolid, que com sabeu va tirar endavant també un procés de remunicipalització, i va ser justament aquesta associació la que també va interposar diversos recursos contra aquesta remunicipalització, no? I ells també van fer les seves indagacions i efectivament ho vinculaven amb l'empresa de l'aigua. I també la pregunta que ens hem de fer és, si no preguntessin sobre la gestió pública de l'aigua, tots aquests recursos hi serien?